Prop d'un milenar d'alumnes de tercer i quart curs d'ESO d'INCA han participat al llarg dels darrers dies en les xerrades que el policia tutor ha realitzat a tots els centres escolars. Mira, el motiu és perquè l'any passat ja se va posar en marxa un desplegament de policies tutors a la caixa zona del CUDI per fi de curs. La idea era que tots els pobles on envien alumnes, sobretot d'ESO, en el fi de curs, tinguessin un policia tutor que s'encarregués un poquet de si hi ha qualsevol problema o hi ha qualsevol dubte o el que sigui en alumnes del seu poble, ell pugui actuar i tal vegada els tràmits que podria fer la policia local del CUDI o podria fer qualsevol altre, pues, no tot, el millor les poden fer d'una manera més àgil. ¿Vale? La nostra presència, a part de preventiva, pues, seria resolutiva en cas que hi hagués qualsevol conflicte en menors del nostre propi municipi. Aquestes xerrades van orientades preferentment a recordar als joves diferents informacions d'utilitat ara que estan a punt d'iniciar les vacances estivals. Són joves que surten i que no saben ben bé encara el que passa per mig, vull dir, hi ha un abús d'alcohol a vegades, hi ha un abús d'altres coses, i per tant aquest policia el que feim enguany hem posat en marxa una campanya, hem trobat que el millor de tot era a les escoles, ja aprofitant que aquests joves coneixien en el policia tutor, pues que li fes unes xerrades de lo que suposa un abús d'alcohol, les conseqüències que té. Durant un quart d'hora, el policia tutor ha ofert una sèrie de consells i recomanacions bàsiques destinades sobretot a la participació dels joves a les festes d'estiu.